Aquest matí s'ha dut a terme una assemblea conjunta de les plataformes Guanyem Badalona i Per Guanyar Badalona. L'objectiu de l'assemblea era ratificar un acord de confluència per presentar-se en una llista única a les properes eleccions municipals, un fet que s'ha aprovat per majoria. L'escola Antoni Botey ha estat l'escenari aquest matí de l'assemblea conjunta de Guanyem Badalona i Per Guanyar Badalona. En les darreres setmanes, aquests dos projectes de ciutat han estat acostant posicions per intentar unir esforços i construir una candidatura única de cara a les eleccions municipals del mes de maig. Tot i que els portaveus d'ambdues plataformes han reconegut que els ha costat molt arribar a un acord de confluència, l'assemblea conjunta d'avui ha ratificat l'acord i es formarà, per tant, una única candidatura sota el nom de Guanyem Badalona. Una candidatura ciutadana d'esquerres que ja escalfa motors per presentar-se a les eleccions. Bé, ara es posarà en marxa tot el tema de la comissió de primàries, que ja hem donat els noms, ja començarà a funcionar. Això, el tema de la candidatura hem d'anar ràpids i àgils perquè si no, no estarem a temps. Evidentment, al mateix temps, continuar treballant, tenim totes les comissions que ja tenen una feina feta, han de continuar. Avui, al final de la jornada, farem la confluència de les comissions i entre tots continuarem treballant i anirem funcionant fins que arribem al dia de les eleccions, el 24 de maig. El principal objectiu ara és fer-se conèixer a la ciutadania. Queda poc temps per les eleccions i molta feina a fer. Apretar l'accelerador, trobar la gent que es pugui representar en una candidatura ciutadana no professional de la política i endavant cap al maig i començar ja la campanya, arribar a tots els barris, rebre propostes per fer un programa el més col·laboratiu i el més ampli millor per tota la ciutat, un programa que vagi a governar i a poder guanyar la ciutat. La formació Guanyem Badalona es presenta com una candidatura ciutadana i d'esquerres rupturista i partidària de construir una república catalana amb un govern municipal al servei real dels ciutadans.